La transparència passa també per la denúncia de la corrupció, de tota la corrupció que es puga donar al Parlament Europeu i fora del Parlament Europeu. I passa també per denunciar i per no fer cas als grans lobbies que estan pressionant a les portes d'Europa per aconseguir allò que volen. Els parlamentaris europeus han de ser fidels als perquè estan allí, a les ciutadanes i als ciutadans europeus. Evidentment, també haurem de treballar perquè la igualtat, igual que l'ecologia, siguin eixos vertebradors que donen aquesta llibertat a aquests pobles lliures. No podem parlar de dret a decidir, tampoc, si les dones sempre estan subjugades. Per tant, haurem de treballar que tots, entre totes i tots, haurem de decidir. En definitiva, per a mi, la coalició que estem exposant-vos avui i totes les propostes és l'espill d'Europa. La nostra coalició és rica, és plural, és diversa, està plena de matisos, plena de colors, plena de vides i plena de biodiversitat cultural, lingüística i biològica, inclús paritària. Per tant, som una de les coalicions que més homes i dones alternem a aquesta coalició. I com que estic convençuda que la nostra coalició és l'espill d'aquesta Europa que volem, convençuda estic que anem a treballar per fer-la realitat, per fer aquesta Europa plural que volem, aquesta Europa que vaig a protegir la seva diversitat cultural i lingüística, on siga realitat la igualtat d'homes i dones en tots els indrets, on els ecosistemes estiguen sants i estalvis, on podem erradicar la pobresa i on lluitem per a aquelles nacions sense estat siguin lliures i tinguin veu pròpia. Per tot això, vos demano que el 7 de juny aneu a votar amb coratge, amb valor i amb fermesa. Tenim un tren que no pot esperar més. Pròxima estació Europa, voteu Europa dels Pobles Verds. Moltes gràcies.